Passem a un altre tema, el judici farsa. Com ja sabeu, cada 15 dies aproximadament intentarem que vingui un jurista i ens expliqui com avança el judici de la democràcia. Serà una alternància entre els advocats i advocades del col·lectiu Juristes per la República de Tarragona i l'Associació d'Advocats Voluntaris 1 d'Octubre de Reus. Avui l'advocada Montse Martí ha vingut a parlar-nos de l'actualitat del judici de democràcia, o altrament dit, judici farsa. La Montse Martí també és presidenta del col·lectiu i, bueno, per aquí la tenim. Després, si voleu, li podem fer alguna pregunta. Gràcies. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, donar-vos les gràcies per estar tots aquí, per la gran tasca que feu i els esforços que setmana rere setmana esteu aquí. Ens consten que sou constants, que congregueu un gran número de gent i nosaltres us animem a que continueu amb aquestes trobades i amb aquest seguiment i amb aquest recolzament fins que tinguem alguna solució, no sabem quina, a tot aquest procés. Bé, com bé ens han dit, jo vinc en nom de Juristes per la República, suposo que molts de vosaltres ja ens coneixeu, som una associació d'aquí a Tarragona, de juristes, formada per abogats i procuradors, doncs que intentem donar el nostre suport, la nostra assistència a totes aquelles persones que hagin estat encausades per procediments derivats de l'1 d'octubre, i ens posem una mica a disposició de la ciutadania per, de forma totalment voluntària i altruista, doncs donar suport a tots aquells que ho necessiteu. En cas, ho repetim, ho diem sempre, que necessiteu de la nostra col·laboració, podeu contactar a través de qualsevol de nosaltres, l'organització té els nostres contactes i evidentment us prestarem l'ajuda que estigui a les nostres mans. Dit això, farem ara o intentarem fer un petit resum d'aquest judici, per dir d'alguna manera, que s'està vivint al Suprem, i bueno, el que ha anat passant una mica les dues últimes setmanes. Us he de dir que, a veure, tot i que a nosaltres se'ns convoca aquí com a juristes, hi ha moltes explicacions d'aquest judici que com a juristes no les podem donar, perquè no tenen, bueno, estem descol·locats en el sentit que tot el que ens explicaven a la facultat, tot el que hem anat aprenent durant la nostra trajectòria professional, s'ho estan passant pel forro, parlant en plata. Llavors, bueno, us podem donar les nostres opinions, us podem intentar explicar de forma el més planera possible el que està passant, però no cal tenir gaires coneixements per veure que moltes de les coses que estan dient i estan passant són autèntiques aberracions. A veure, comencem per... Bueno, es va fer la testifical del senyor Baena, més conegut com Tácito, però, bueno, com tots vau poder... Pues sí, com tots vau poder veure i escoltar-lo, clar, aquest senyor parteix de la base de que és l'instructor de gran part dels atestats que s'han donat lloc a la tramitació de totes les causes que s'estan portant, el 13, l'Audiència, el Suprem. Aquest senyor se suposa que ha fet una feina d'investigació i de més, però ell mateix, tal com va declarar, va començar a investigar i a formar aquests atestats molt abans dels fets de l'1 d'octubre. De fet, es va remuntar l'any 2015. Que, bueno, no sabem què estava investigant llavors, però bueno, ells investigaven a veure què trobaven, perquè tenien moltes ganes de trobar coses. Llavors, d'aquest senyor, el que es pot destacar és que, tot i ser un testimoni, que l'acusació l'ha presentat com un testimoni de fets, entenem, o s'ha posat molt en tela de judici la seva credibilitat, per una senzilla raó. Aquest senyor, com s'ha dit i com tots coneixeu, tenia un perfil a Twitter en què bàsicament es dedicava a posar-nos a parir a tots, no? Llavors, clar, partint de la base que ell era l'instructor, que havia de ser neutral, que havia de ser bueno, una persona responsable i de més, partint de la base de totes les animalades que estava dient amb aquest perfil, doncs home, la seva parcialitat i la seva credibilitat com a mínim es pot posar una mica en dubte, no? Hi ha una gravació, que suposo que també tots heu sentit, en què ell reconeixia que sí, que ell era i que ell ho gestionava i que, bueno, que no passava nada, no? Perquè en total, què més dava, no? El que podia fer en su vida personal. Clar, quan te trobes que per part de les defenses es va demanar investigar qui era aquest Tácito per intentar corroborar el que ja se sap, del Suprem t'ho deneguen i es veu aquesta impunitat, doncs home, és veritat, doncs, que es veu una mica el talante del tribunal i el que està fent, no? Després, també s'han practicat les declaracions del comissari el Ferran López i també el comissari Molinero,
que han sigut molt acordes amb el que ja va declarar el major Trapero, i, bueno, i que han anat a desmuntar totalment la declaració del Pérez de los Cobos. Aquí va sortir la figura important de l'acarament, del careo, que es deia, que va demanar l'advocat Melero al final de la testifical del Ferran López. Què és un careo? Un careo no deixa de ser, doncs, com diu el nom, un careo entre les dues persones. És a dir, quan un diu blanc i l'altre diu negre, doncs es demana, escolti'm, posi'ns aquí davant, discuteixin i veurem qui té més arguments, qui té més raons, no? O com se defensa, perquè clar, és molt fàcil declarar, no, aquell miente, però quan el tens al davant a veure com te n'en surts, no? I clar, es va demanar molt hàbilment i, bueno, doncs la sala ja no es lo pensaremos, no? Clar, el ja no us lo pensaremos a tots ens porta a pensar que ens acabaran dient que no, perquè la gràcia d'això entenem que hagués sigut que es fes en aquell, no aquell moment, evidentment, perquè s'havia de citar l'altre, però de forma més o menys immediata, que s'aprovi aquest careo d'aquí no sé quants mesos, doncs és el mateix que passarà amb els vídeos, no? Però es pot veure, doncs, nosaltres entenem que és una vulneració constant del dret de defensa, perquè és a dir, aquí en aquest judici se suposa que s'està fent, doncs, per esbrinar la veritat, per esbrinar a veure què va passar i per intentar, suposadament l'acusació ha d'intentar justificar tots aquells fets amb què sustenta el seu escrit d'acusació. Clar, quan sabeu que comencen, esto no, esto tampoco, esto ya lo veremos, esto no lo pensaremos, home, doncs dona molt la sensació de que com a mínim la sentència la tenen bastant decidida, no? Això que es diu que la sentència ja està escrita. Llavors, continuem, en aquestes dues setmanes s'ha vist, i suposo que es continuarà veient, la problemàtica que hi ha amb tot el tema dels vídeos. És una problemàtica perquè, clar, allí veiem que passen una colla de guàrdies civils a declarar animalades, amb un discurs totalment estudiat, perquè és que a més, tots ho dic amb les mateixes paraules, les mateixes frases, que dius, home, jo no els veig tan capacitats de tots ells per aquest discurs tan ordenat, no? Fins i tot m'ha cridat l'atenció un guàrdia civil l'altre dia que va declarar, que li van preguntar simplement com los recibieron i ja va soltar tota la lliçó. Que bueno, me recibieron así o así, porque además caras de odio, porque yo estaba en el País Vasco, i no sé què, o sigui, va soltar tot, que dius, però si no t'estic preguntant res d'això, no? Però és el que fèiem una mica nosaltres als exàmens, no? Quan no sabies molt bé què contestar, dius, bueno, jo ho solto tot, que segur que alguna cosa encertaré, no? Doncs aquí se'ls veu, no? Tots, que van allisonats, amb les cares d'odio, no sé què. Llavors, aquests guàrdies civils, quan declaren, clar, les cares no els hi veiem, perquè no volen que es vegin, però quan escoltes el to, el discurs, quan els pregunta la fiscalia, l'acusació, tots van molt segurs, explicant això, allò, tal, tal, tal. I quan en canvi els pregunta les defenses és quan comencen el no m'acuerdo, no recuerdo, no lo sé, blanco... Llavors dius, home, si tens el discurs molt clar, pues... Clar, el que te sents impotent, i suposo que és la sensació que tenen els companys que estan allí sentats, que és l'incident que ahir va tenir el Pina, no? Que estiguis preguntant, perquè a veure, una declaració al fi i al cap és subjectiva, jo puc tenir una sensació de por, puc tenir una que vostè no té, i viceversa, no? Però les imatges són les que són. Llavors, el que no entenem és que, havent-hi unes imatges totalment objectives, gràfiques, que estan allí, que estem al segle XXI, que es podien estar posant, i que diguin que no, que ja les veremos en su momento, quan tens allí davant una colla de testimonis que t'estan negant lo que és innegable, home, pues és un te sents impotent, no? Ja les veremos estas imágenes, cuando sea su momento, ja, però quan sea su momento no tindrem amb aquest senyor sentat aquí al davant que acaba de dir que nosaltres no vam carregar, que allí la gent se'ns tirava damunt i ens feia no sé quantes coses de les quals no hi ha ni un vídeo. Perquè és això el curiós, no? Perquè si tants episodis de violència haguessin hagut d'anar, on estan tots aquests vídeos? On estan totes aquestes gravacions d'aquests policies amb què diuen, ja no només d'ells, sinó de tota la gent que estava allí gravant, no? Llavors, clar, ja lo veremos en su momento, no? En su momento no, en su momento es ara, no? Nosaltres, els que més o menys ens dediquem a aquesta professió, és una pràctica habitual als jutjats, que tu amb un testimoni li puguis ensenyar un document, li puguis ensenyar si hi ha un vídeo i li puguis preguntar per allò, no? Llavors, aquesta teoria marxena que s'ha tret de ja en su momento, bueno, us entenem que és una teoria que a part que és una aplicació, hi ha una interpretació molt especial i no, que no era l'habitual del que diu la llei, el que està clar és que entenem que vulnera clarament els drets de defensa, perquè tots aquests guàrdies civils que han passat per allí i han explicat totes aquestes animalades no els tornaran a venir després amb els vídeos per dir-li, escolti, vostè això no ho va dir, o vostè va dir això altre, no? Clar, en fase de conclusions
que els abogats tinguin que començar a enllaçar, no, és que aquest vídeo que ell, la Guàrdia Civil, va dir, no, doncs entenem que perd bastanta virtualitat, no? Però la posició del tribunal no crec que la canvien, ells continuen així i és el que diem, no? Provoca enfrontaments com ahir amb el lletrat Pina, que va dir, escolta, és que lo estoy viendo, no? Llavors te sents impotent perquè dius, és que ho tinc aquí i el tio m'està dient que no, que això no ha passat, no? Clar, també quan veus les conductes dels jutges que estan allí, aquell, com se diu ara, el blanc que està aquí, el segon, que tira l'agenda i que si esto es un cachondeo, no sé què, dius, home, pues, ells també haurien de guardar una mica les formes perquè, entre altres coses, se'ls hi veu bastant el plomero, no? Almenys el que jo penso. Llavors, clar, aquest tema dels vídeos, de les proves, pues, és un tema que portarà molta cua, perquè és el que diem, hi ha molt material de vídeo que és molt objectiu i que podria contradir totes aquestes versions, no? Després, altra cosa que també sobta és que tots aquests guàrdies civils que van passar ahir explicant que tenien un golpe aquí i allí, no sé què, clar, i els partes no consta res de tot això, no? Llavors dius, bueno, com és, no? Si tu dius que tenies un tall al cap i com és que això no consta? Clar, llavors la teoria és, no, és que el médico no me lo quiso poner, no? A veure, podem, no ens tracteu de tan tontos, perquè realment no hem d'arribar, no, aquests extrems, però arriben a aquests nivells, a aquestes coses. Llavors, clar, el problema és que s'està alimentant un relat que nosaltres entenem que seria, entre cometes, molt fàcil, o bastant fàcil de desmuntar, perquè per sort, per desgràcia, l'octubre està gravat de tots els angles, de tots els municipis, de tot. Vull dir, més que les testificals, que eren bueno, és el que dèiem, subjectiu, no? La secretària judicial, oh, és que jo tenia mucho miedo, quería un helicóptero i tal. Dius, bueno, potser una altra persona en la seva situació pues, hagués decidit passar pel passillo i no hagués passat absolutament res, no? Però tot això que està gravat i que ells insisteixen en que no, que ja el veremos, bueno, veurem quan arribi el moment dels vídeos si realment se passaran 3 dies amb el cap girat mirant la pantalla, no? Perquè teòricament el que està dient el Marchena que faran és això, però veurem quan arribi el moment com i quan ho faran, no? Llavors, tot això crea, doncs, el que diem, no? Aquesta situació de vulneració de drets, perquè no oblidem que tots els encausats, els persones que estan allí, s'estan jugant molts anys, no? Llavors entenem que és un judici molt llarg, molt farragós, que hi ha molta documentació i molts vídeos, i suposo que el tribunal pensava que si ara hem de començar a passar vídeos, doncs que potser s'allargaria més, però entenem que potser si haguéssim començat a passar vídeos, inclús la pròpia fiscalia hagués acabat renunciant a molts d'aquests testimonis perquè haguessin dit que aquests no ens aporten res. Però ara el que veiem és que aquests tenen via lliure, van allí, solten el que els han dit que soltessin, expliquen autèntiques animalades, perquè entenc que a veure, que al fi al cap no deixen de ser policies, tot això de les cares d'odi del País Basc, no? És que és un discurs tan inculcat, no? Perquè tot això fins ara no ho han dit, tots en els atestats que hi han no consta res de tot això, llavors dius, ara has de treure totes aquestes animalades, no? El fail i totes aquestes coses que, bueno, són coses que fan riure però en el fons fan pena, no? Perquè dius, és que sembla el judici de la discòrdia, no? Perquè totes aquestes animalades, veus com una pel·lícula de terror, no? Que van anant allí, se senten i tenen el seu moment de glòria, no? Llavors, bueno, el judici continuarà les pròximes setmanes, els pròxims mesos, veurem a veure com s'acaba. No és que siguem molt optimistes, perquè, bueno, veient el que hi ha, entenem que la sentència hauria de ser absolutòria, però és molt difícil, però bueno, entenem que s'està fent el camí d'oportú, de protesta, i que al final el seu judici retransmès, doncs, bueno, s'està veient a tot arreu el que està passant, no? Els observadors internacionals estan posant el seu granet d'arena, s'està publicant i s'està comentant tot el que està passant, i evidentment, doncs, bueno, aquí ells viuen en una bombolla, i tothom dona palmadites a tothom de lo estàs haciendo muy bien, però bueno, suposem que això quan vagi a instàncies superiors pues es pugui revocar i puguin tenir una sentència digna, que l'única sentència que hem de tenir és l'absoluta. Llavors, bueno, una mica és això la trajectòria d'aquestes 2 últimes setmanes. Ja et dic, a nivell legal hi ha moltes coses que a nosaltres se'ns escapen, perquè allí estem veient autèntiques animalades, no? Això de les preguntes, usted no puede preguntar de lo que no ha preguntado l'acusació, coses d'aquestes que dius, bueno, són teories que s'ha tret el Suprem o el Marchena de la mà. Veurem si això
ara els jutjats d'aquí seguiran la comba i tothom es voldrà apuntar al carro i això al final acabarà afectant a tothom, no? Perquè quan hi hagin judicis per altres coses tot sigui el mateix, esperem que no, però es pot contaminar tot el sistema judicial i que tothom o els jutges vulguin seguir l'estela oberta pel Tribunal Suprem. Llavors, bueno, esperem que tot vagi bé i nosaltres, com hem dit, anar posant el nostre granet de sorra en tot allò que puguem ajudar. Moltes gràcies. Algú té alguna pregunta per fer? Alguna? Està venint. Jo m'hagués agradat saber com es pot defendre tanta mentida. No, acceptar i després a més defendre, perquè hauran de defendre aquestes mentides. És que no ho puc entendre. Això, justícia, no és... És cert. No tenen per què. El problema és que ells no han de defendre res. Vull dir, perquè el fiscal l'únic que ha de fer és acusar. I teòricament són... Amb un judici el que té la càrrega de provar és el fiscal. Teòricament, tothom és innocent fins que no es demostra el culpable. Però en aquest judici sembla que s'hagi invertit això. És a dir, sembla que el fiscal ha fet un relat allí de ciència-ficció i li han anat comprant. Llavors, aquest relat, teòricament, ell els haurien d'anar demostrant, no? I de moment, doncs, bueno, poc han pogut demostrar, però ho tenen allí. Vull dir, ells tot aquest relat de les cares d'odio, de nos agredieron, del clima hostil i tal... I clar, tu que ho veus, que estàs aquí, que has viscut allò d'aquí, dius, és que no tenim ni idea de lo que hi ha i de lo que va passar, però clar... La imatge que estan donant sembla que aquí estem en una situació de guerra, de que no puguis anar pel carrer o de que el dia 1 d'octubre pues allò fos pues això, no? Una situació de guerrilla, com deien aquells. Però realment no és això, vull dir, hi va haver una situació on realment sí que hi van haver moltes bufetades, però tots sabem per part de qui van ser. No? Llavors, pues, bueno, ells que estan defensant, no, ells no estan defensant res, ells simplement estan acusant, no? En base a unes teories de que entenem que no tenen res a veure amb la realitat, i per això també entenem que hi ha aquesta negativa de mostrar vídeos i confrontar testimonis amb vídeos, perquè allí és on realment se pot veure el que hi ha. Si no hi haguessin vídeos, bueno, pues la parada de l'un, la de l'altre, i seria més dubtós, però amb la gran quantitat d'hores i vídeos que hi ha i que tots hem vist i que podem veure, és el que no entenem, no? Que s'hagués hagut de començar per aquí, per tot això, i llavors veient tots aquests vídeos, llavors ara que passin tots els altres i declarin, no? I no fer-ho al revés. Si representa que un testimoni ha de dir la veritat i s'està demostrant que no la diuen, què li passa? Va a la presó aquest testimoni que van dir perquè representa que ha de dir la veritat. A tots aquests no els hi passarà res. Bueno, perquè, evidentment, un testimoni mantingut. Tots, quan veieu que quan entren, els adverteixen que el falso testimoni s'ha penat, o la mena de carta, totes aquestes històries. Clar, s'entén que un testimoni ha de dir la veritat, no? A veure, una cosa és dir la veritat i l'altra la teva sensació, no? No, però aquí no estem parlant de sensacions, perquè aquests tios que deien, no, és que allí se nos tiraron ellos en el cuello, no sé què, quantos... Hi ha els vídeos, no? Clar, el problema és que per això seria necessari contrastar per... Bueno, es poden obrir procediments penals, etc. Però clar, s'haurà d'esperar que hi hagi la sentència definitiva a veure si allí el jutge dictamina que bueno, que aquesta gent han mentit. Cosa poc probable, però bueno, hi pot ser. Les defenses també ja es plantejaran en el seu moment. Però el problema no és tant els faltes... El problema no és tant el fals tema, perquè això, que amb algun d'aquests els hi pugui obrir un expedient i que d'aquí un any acabin amb no sé què, no aporta res. L'important seria que aquest tio que està allí sentat explicant no sé quines històries, en aquell moment li poguessin posar un vídeo i digui, escolti'm, què m'està dient? Què expliquen aquí? Està segur vostè d'això? Però que d'aquí un temps es puguin obrir unes diligències, pues, i que acabin amb una condena per fals testimoni, tampoc aportaran res això. Mira, tot i acceptant que aquests fets fossin violents individualment,
quina relació tenen amb un delicte de rebel·lió o d'altament, perquè seria que hauries de denunciar aquella persona que t'ha agredit en aquell fet en concret, però vincular unes agressions, que mira, és igual, siguin veritat, no creixem que fossin veritat que els policies haguessin estat agredits, com ho vincules això amb un delicte de rebel·lió o de sedició, i fins i tot de malversació, és que no ho entenc. No veig la possibilitat tècnica de connectar-lo. És que no hi és. Llavors, què aporta totes aquestes declaracions allí? Què aporta? Aquests delictes, eh? Aquests delictes, què aporten? Això no hi ha manera de lligar-ho, però és que si no porten això, si no porten tota aquesta gent dient sí, allà hi havia un clima hostil, no sé què, és que no tenen res, és que no hi ha res més. Els vídeos. No, és clar. És que no hi és. És que no hi és. Llavors no hi és, però bueno, ells han basat aquest relat, tot això, evidentment no hauria tingut que tirar tan endavant, però ja tirà, i bueno, doncs, llavors, per què volen intentar demostrar amb això, doncs, aquest clima hostil i això? Bueno, això no té res de diferent que el que dèiem, quan hi van haver les vagues dels taxistes o manifestacions d'aquestes, vull dir, si hi ha aldarulls que n'hi poden haver, doncs les persones que els puguin crear, doncs amb aquelles persones s'ha d'anar, no? Llavors, clar, que l'1 d'octubre no hi hagués cap detingut, doncs dius, raro, no? Un clima d'aquest suposadament tan violent, tan no sé què. Bueno, doncs no hi és, però és que no tenen res més. Bé, Montse, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies perquè ha estat una plaga. I gràcies. També volem agrair al grup de juristes de la República que estan aquí, també han vingut a donar-li suport a la Montse.